A continuació us presento, aquí hi ha com tres equips de treballs. Uno és l'equip de Torredembarra. Us presento a Alba Lázaro, educadora i coordinadora del centre d'acollida Rigel de Torredembarra, i Elena Pérez, tècnica d'acollida del servei de primera acollida de Torredembarra. I elles us exposen la seva experiència, que té per títol El treball des del minut zero amb una integració de menors a Torredembarra. Hola, bon dia. Moltes gràcies a tot l'equip per comptar amb nosaltres. Bé, tal com ens han presentat, doncs la meva companya és l'Alba Lázaro, educadora i coordinadora del centre d'acollida Rigel, i jo sóc l'Helena Pérez, sóc la tècnica municipal de l'Ajuntament de Torredembarra. Doncs, per començar, volem contextualitzar, no?, els nostres serveis perquè ens conegueu una mica més. Nosaltres també estem una mica nervioses, si entrem molt a la veu. Doncs Torredembarra és un municipi de menys de 20.000 habitants i això, doncs, aquesta característica ens situa al nostre servei de primera acollida, doncs, dins del contracte programa del Consell Comarcal del Tarragonès, però amb una peculiaritat. La peculiaritat de Torredembarra és que per els nostres recursos, per l'aposta política, per la trajectòria que tenim des del 89, doncs continuem sent un servei propi municipal dins d'aquest contracte programa, però un servei propi. I cal explicar que abans de l'apertura del centre d'acollida, Torredembarra viu una experiència amb persones nouvingudes, doncs que, bueno, ens remou una miqueta. I és que al febrer del 2019, doncs, arriben 170 persones nouvingudes, refugiades, sota un programa de Creu Roja Barcelona, a un hotel. Previsiblement en un mes d'estada, però aquesta estada s'allarga en 4 mesos i clar, això, doncs, fa que fem una sèrie d'actuacions. I les actuacions després de 4 mesos, doncs, són l'atenció de 33 famílies directes amb atenció amb necessitats bàsiques, l'escolarització, penseu en municipi de menys de 20.000 habitants i al temps de febrer, amb escola ja iniciada, la incorporació de 60 menors a l'escola fent un programa d'escolarització, d'acollida, però dins del programa d'escolarització reglada, i formació a adults també, en convivència i en llengua i en alfabetització. I per què explico això? Per què ho expliquem? Perquè això, doncs, ens va servir per valorar que havíem tingut, doncs, una capacitat de resposta en 4 mesos per fer tot això, coordinar Departament d'Ensenyament, entitat Càritas, escoles, municipi, Creu Roja Tarragona, que va fer una funció molt important també, molt bona. Doncs vam tenir una resposta més o menys bona, però vam dir sí, però hem de treballar, hem de ser més àgils en el primer moment, hem de treballar des del minut zero conjuntament les entitats que estem en aquesta feina. Ara sí. Nosaltres, com a centre d'acollida Rigel, ubicat ara actualment a Torredembarra, som un recurs residencial de primer nivell del sistema de protecció de la DGAIA, que fàcil vol dir que som una casa on hi viuen 25 nois menors migrats, en general, pràcticament en tota l'existència del centre, marroquins, d'origen marroquí. Aquests nanos arriben al territori i no tenen cap referent, cap familiar, cap referent adult que se'n faci càrrec d'ells aquí, al país d'acollida. En un any i una mica més hem passat per 3 centres. El primer centre pel que vam passar va ser a Coma-ruga, al Baix Penedès. Vam estar en un alberg durant un mes. Jo sempre ho explico i riuen de mi, però avui hi ha molta gent que no ho ha sentit, per tant,
torno a aprofitar. El primer dia es va muntar el centre pràcticament en 24 hores i això volia dir que érem els treballadors triats en menys de 24 hores esperant els nanos a davant de l'alberg, un autobús amb 50-60 nanos. Bueno, impacte, no? Vam baixar els 25 que ens tocaven a nosaltres i els altres 25 marxaven a un altre centre. Llavors, aquest primer mes va ser doncs, molt assistencial, molt de, bueno, de no tornar-nos bojos, fent que la convivència dins del centre més o menys funcionés. Per tant, aquí no vam tenir pràcticament contacte amb el territori, a nivell d'administració, etc. El segon centre pel que passem va ser Altafulla, vam estar 6 mesos i mig, i allà doncs, bueno, diguem que ja teníem una mica controlat el tema amb els nois i ja vam començar a fer petites coordinacions amb l'administració, amb associacions, petites activitats, petits projectes. Vam començar a tenir un contacte incipient amb el territori. I després de 6 mesos i mig ens hem de moure en 5 dies a una altra casa, però que comença a ser nostra, ja no és un alberg, és una casa pròpia. A Torredembarra portem 8 mesos, aproximadament. En el moment que arribem a Torredembarra, clar, ja tenim uns mesos d'experiència que ens fan tenir una idea, un model clar de com volem que sigui el centre, tant endins com de cara en fora, no? Aleshores arribem amb una idea molt clara de que som veïns de Torredembarra, que som un centre de 25 nois que arriba a un municipi que no és una cosa fàcil i que volem conèixer el territori i també hi volem contribuir. Vale? Aleshores, bueno, creiem que això des del principi hem d'anar a buscar el contacte i el treball conjunt doncs, amb l'administració, els tècnics, la comunitat i el tercer sector. És així com ens trobem amb el servei de primera acollida, la primera reunió que tenim, a pocs dies d'estar vivint a la casa de Torredembarra, ens trobem amb les tècniques, amb l'Helena i la Montse, i bueno, dona la casualitat que tenim una visió i un objectiu compartit de com hem de treballar conjuntament, i això facilita bastant que ens posem a treballar de seguida plegats. La idea una mica parlant que creiem que teníem des de l'inici era la convicció, no?, de que tots els ciutadans són de ple dret i deure i que la convivència de les persones en un territori s'ha de gestionar. Per tant, com ens posem a treballar? Doncs nosaltres creiem que comencem a desenvolupar un treball en xarxa, ho fem a través d'una taula tècnica, que som doncs, les tècniques del servei d'acollida i en aquest cas l'equip directiu del centre, que estem al centre del triangle que veieu, i som nosaltres qui posem en joc tant l'administració com el tercer sector i la ciutadania, teixint diferents projectes, diferents activitats, a poc, no? en procés. Llavors també comentàvem que creiem que estem dins d'una línia d'un model d'investigació acció participativa. Per què? Perquè ningú ens havia dit què havíem de fer. Ens hi trobem, ens asseiem, comencem a parlar i comencem a treballar. I a mesura del que anem fent, anem veient un assaig-error, no? I seguim treballant. Això a nivell resumit de metodologia de treball conjunta. Bé, bueno, tal com diu la companya, doncs aquesta taula es crea inicialment arrel de dos reunions, una primera més de caire polític i de presentació del company, del director del centre Rigel a l'Ajuntament, i una posterior més tècnico-política, tècnics de Gaia, d'immigració, de la Generalitat, regidors, tècnics de Rigel, i a partir d'aquí és on se crea. La taula tècnica és un centre d'operacions. Nosaltres li diem el centre d'operacions. Ens reunim els quatre, que estan aquí els dos companys, Montse i Carlos, els dos, que som quatre persones que estem al centre d'operacions i que anem fent en funció de les nostres necessitats. Compartim necessitats i recursos. I a partir d'aquí aquesta reunió l'anem ampliant. A vegades doncs necessitem convidar alguna persona més i anem fent més reunions. D'aquesta feina, doncs què ha sortit? Què hem fet en 8 mesos?
Una mica així resumit, les actuacions que hem fet des del maig que arribem al municipi fins al desembre, intentarem fer-ho així com molt ràpid perquè tingueu una idea, però a contacte i col·laboracions amb el tercer sector hem fet reunions i trucades a les associacions de veïns per informar que havíem arribat al municipi perquè veiessin que estàvem disposats a reunir-nos, a trobar-nos, a que coneguessin el centre i la nostra feina. Hem fet col·laboracions puntuals amb algun veí que ha vingut a fer alguna activitat a la casa per iniciativa pròpia o a demanda nostra. Vam participar també a un sopar de Sant Joan que organitzava una associació de veïns del barri. Hem visitat el local d'assaig dels castellers com a centre. Hem fet col·laboració amb la regidoria d'esports, tant participant en algunes activitats com curses, tornejos de futbol o fent voluntariat en l'avituallament de la travessa de natació que es fa a Torredembarra. Hem col·laborat també amb la regidoria de joventut, hem participat en les activitats al punt d'informació juvenil, intentem teixir una comunicació efectiva i més o menys constant, perquè si els nois van allà per les tardes, doncs estan en contacte. Comencem a fer-ho. Han participat també al mòdul A de la formació lingüística de català a l'escola d'adults, amb una comunicació constant amb les professores. També han fet el mòdul C del certificat de primera acollida i hem adaptat també, bueno, des del servei d'acollida s'han ocupat d'adaptar el mòdul C a les necessitats que també teníem com a centre, perquè hi ha alguns nois que pel matí tenen institut, doncs bueno, estem buscant maneres per adaptar-se a la realitat que tenim amb els nanos. També hem estat en contacte amb la policia, hem fet xerrades, que ha vingut la policia i hem fet xerrades amb el grup de menors, hem fet acords en gestió d'incidències i hi ha un assessorament mutu entre el cos policial i l'equip directiu i el servei tècnic també per gestionar certes situacions que anem aprenent a gestionar també conforme passa el temps. Vam celebrar la festa del xai a l'Eid, va venir doncs, gent a la casa, vam preparar un... Bueno, vam menjar, ens ho vam passar molt bé, vam explicar què fèiem a la casa, van venir veïns, van venir les tècniques. Hem tingut contacte també amb la mesquita del municipi i amb el seu imam per explicar que estàvem allà i per teixir possibles aliances o participar, col·laborar conjuntament. I també les poques setmanes d'estar allà al municipi, l'alcalde, bueno, ens van fer una sessió de benvinguda on l'alcalde estava present i va rebre els nois, que a més és una particularitat que tenen a Torredembarra, l'alcalde rep els nous veïns, està molt bé. Bé, són 8 mesos que hem intentat fer coses que contribueixin a aquesta integració del centre a Torredembarra. Llavors, a partir d'aquí, és un centre d'acollida, sempre ho diuen els companys de Rigel, tenim entrades i sortides, no és fàcil, sembla que posem aquí que hem fet moltes coses, però no és fàcil gestionar tot això, sobretot amb el moviment de nois que tenen d'entrada i sortida. Però quins són els resultats, no? o què valorem com a resultats? Estem en construcció, per tant, en 8 mesos tampoc podem dir anem a tirar coets de res, no, només podem dir el que veiem, observem en aquests 8 mesos que podem valorar, no? Doncs que comencem a consolidar aquest treball, aquest model de treball conjunt que teníem clar des del minut zero, que érem 2 entitats però que ara som una, que treballem en un objectiu, que no hem registrat cap incidència amb la comunitat. Un moment, és tot. Coses passen, però amb la comunitat no hem registrat cap incidència. Doncs que posem recursos que facilitin la integració, que estem movent, estem sacsejant els recursos que tenim al municipi, que donen resultat a aquestes activitats que comenta l'Alba, no? Doncs aquest moure aquests recursos fa que aquests nois puguin incorporar-se, que cada vegada estem millorant aquesta capacitat de resposta amb les noves incorporacions, que
Cada vegada també ampliem més les interconnexions amb tots els agents, com comentàvem, amb Mossos, policia, cada vegada anem treballant amb ells, però cada vegada més amb ells i amb altres que veiem necessitat, no? Perquè tots al final hem d'anar treballant conjuntament en comunitat. I que tenim unes propostes de futur. Bueno, ens hem assegut i pensem que també hem de pensar en el futur. Anem al dia a dia, perquè això va de dia a dia, com sempre ells ho saben, no? A vegades ens reunim, no? El dia a dia d'avui ha sigut així, no? Doncs sí, és el dia a dia, però hem de pensar en el futur, també. I el nostre futur, doncs, bueno, pensem que ha de ser iniciar un protocol d'acollida conjunt, una comunicació, una informació molt, molt directa, que ens faciliti aquesta informació ràpida, àgil. Volem fer el projecte de mentoria, ho tenim al cap, estem començant a fer alguna coseta. Les accions de sensibilització que fem amb la comunitat, que hem anat fent, però hem de continuar, això ha de continuar, ha de ser constant, que volem que participin els menors en l'avaluació, que ells tinguin veu en què senten, què reben de tot això que fem, què hi pensen, no? I després, doncs, la part d'emancipació, que seria la inserció laboral i l'habitatge, que volem treballar gràcies a bueno, tindrem la incorporació d'un dinamitzador amb la fitxa 44 de contracte programa, tindrem una nova incorporació d'una persona que volem que ens doni recolzament amb això, que ja estem fent alguna coseta, però que potenciï aquesta part d'emancipació. Doncs quan preparar la ponència ens va anar molt bé per fer una mica de balanç de tot el que havíem fet fins ara, quan ens vam seure els quatre, i bueno, ens en vam adonar que estàvem bastant contents del que havíem fet fins al moment, i dèiem que no podíem afirmar que la manera en com hem treballat fins ara sigui exitosa completament, perquè no ho sabem, és lent, i falta molt de temps, i a part tenim entrades i sortides molt ràpid, hi ha nois que potser només estan 3 mesos a la casa i després marxen, llavors la dificultat és alta. Però sí que afirmem que creiem que hem generat petites experiències de contacte comunitari entre els nois i els veïns que van construint a poc a poc una convivència favorable. Recordo el Nordin, un dels nanos de la casa, un dia entrava després del sopar aquest de Sant Joan que van anar, doncs ara tinc una amiga que es diu Anna i que em farà classes de català, no sé què, i van anar quedant algun dia i feien classes de català, per exemple. Creiem que això és molt positiu. Com a conclusió, també hem dotat els nois de recursos que afavoreixen el seu sentiment de pertinença al territori i l'adaptació al municipi. La convivència a Torredembarra és, podríem dir que és continguda, no hi ha hagut cap qüestió important derivada del fet de que nosaltres estiguem allà, sinó meres qüestions de convivència ciutadana. I també valoràvem que des de la taula tècnica estem treballant més enllà de les necessitats del servei de cadascun de nosaltres i estem apostant d'alguna manera per un model de societat i estem treballant més enllà pel municipi. Llavors, creiem, doncs, això en un model de societat, com dèiem al principi, que gestiona la convivència partint de la idea que tots els habitants del municipi són veïns amb mateixos drets i deures. Creiem que és així, si d'alguna manera que d'alguna manera contribuïm a aquesta prevenció de la radicalització que es anava parlant a les jornades, però sobretot que contribuïm a això, que hi hagi una convivència favorable i a que aquests nanos i se sentin del poble on han anat a viure i visquin bé. Això em recorda quan parlàvem abans de mirada sospitosa, a vegades amb els nois anem al mercat a comprar perquè mengen, i llavors doncs, vam anar a comprar un dia pomes, no? I llavors doncs, hi havia un que no volia anar, no quiero, ¿por qué no? ¿Por qué no quiero? No, bueno, no quiero, no quiero, ¿por qué me miran mal? Passa, ho senten així, a part de que potser prefereix que li portin les pomes a la taula quan anem a dinar perquè és més fàcil, però bueno, passa.
Llavors, quan anem a comprar pomes, no només anem a comprar els 4 quilos de pomes que necessitem pels nois, sinó que estem anant a comprar perquè el del mercat el vegi, per parlar amb el botiguer, per parlar amb la senyora del costat, perquè ens vegin que anem, pues, bueno, i per explicar pues, qui som, què fem, perquè passin coses, que al final una mica és això el que dèiem que fem a la taula tècnica, que passin coses i gestionar pues, la vida, no, de les persones als pobles. Llavors, per acabar, sí que una de les coses que dèiem, que la major complicació que tenim de la feina que fem és la situació irregular a nivell administratiu dels menors, o sigui, que siguin il·legals, és un problema important, i això els posiciona en desigualtat d'oportunitats. Llavors, per tant, quan parlàvem d'això, creiem, reivindiquem que és imprescindible un compromís polític per legislar el marc jurídic que garanteixi els drets i deures de tot ciutadà resident al territori, perquè si no la nostra feina és molt, molt difícil. Amb això acabem. Enviar una abraçada i el nostre reconeixement, doncs, a tots aquells que viuen dia a dia amb la condició de ser immigrant al país, a tots aquells professionals que dia a dia combatem i fem el que podem, com sabem i amb el que tenim, i treballem amb aquestes realitats, animar a les que volen endinsar-se dins d'aquesta professió que ho facin, i sobretot una abraçada a la Montse i al Carlos, que són els altres dos components de la taula tècnica, el director i la Montse tècnica, que no han pujat, però la feina és compartida i som un equip, per tant, també. Molt bé, i el Dani que ha pujat abans de parlar, que som del poble i va ser una mica mestre i d'alguna manera també vaig acabar sent educadora per això, no? Molt bé, gràcies.